Jo agafo la platja com a espai per expressar-me, per ensenyar els meus treballs dins dels anys 80 i 90 de revistes i coses plàstiques, perquè aquí vaig fer una de les primeres performances que vaig fer el 3 de juliol de l'any 84 i que va tindre cert ressò, tant mediàtic com premsa, i per mi va ser molt important perquè era una mica el llançar-me jo a aquest món. És això, aquí tenim el programa, la presentació que va fer en brossa i el que va sortir a la premsa. I portat tot el país perquè és el que va tenir més renou amb aquest. Va sortir al periòdic i va sortir diferents. Vull dir, esclar, portar la gent aquí un dimecres o un dimarts a les 2:15, tot això invadit de cadires per sentir el l'onatge del mar, perquè hi havia un faristol i jo dirigint les zones, doncs... Això quina percepció va haver-hi? Perquè clar, en aquest any, ara ho diem i és molt fàcil, però l'any 84 havia gent que això devia pensar, aquest està boig, vull dir, no, directament. Això és una mica... Bueno, era una mica el que deien els nanos joves, que és el que fotíem, no? Vull dir, cada fotia una de més grossa. Almenys la meva història, i em sembla que una mica la història de Mataró així més transcultural, Underground comença l'any 77, a l'estiu de l'any 77, que una sèrie de gent que llavors tenim al voltant dels 20 anys, ens trobem en una casa abandonada que és de la família Lligonya al carrer Pujol, el que avui dia és el Dau, que abans era l'Arcàdia, o sigui, mira que és arrels, ja començaven a funcionar, i van publicar dues revistes també allargades i de color rosa, una de color blanc, una altra, que es deia El Serpentí, la primera, i La Comuna, la segona. I hi havia en Pere Viada, hi havia l'Amadeu Lloberes, hi havia en Lluís Lligonya, jo, un parell més que després un va anar a viure a Vic i l'altre va desaparèixer, la Maria Àngels i en Fernando Cimadevilla. Llavors, en aquests moments, als anys 80, connecto, a partir d'aquests dibuixos també, per afinitat d'edat, connecten tot el que és els pintors i els escultors i els dibuixants d'aquella època. Simón, Comabella, Casespenya, Matías Lizana, Escalera, Cuyàs... Ells hi col·laboren aquí, per tant, ja comencem a gestionar, a fer quelcom més. Llavors, és quan, l'any 80, invadim el museu. Cada un fa un muntatge, una instal·lació, o sigui, són les primeres instal·lacions que fa el Mataró l'any 80, i fem aquesta carpeta, que són treballs de cada un, però que en realitat tenen poc a veure amb el material que es presenta al museu. Al museu hi ha des de maniquís fins a cargols amb una capsa, des de sabates amb cendra... O sigui que aquí, als anys 80, entre 80 i 85, Mataró van fer una tira de coses impressionants. T'he explicat que a través del contacte amb el Josep jo aconsegueixo conèixer molta gent de l'avantguarda, sobretot a Barcelona també, penso en polipoetes, no me'n puc recordar, sé que ens coneixem, tu te'n recordes? Estàvem a premiar, una cosa que es feia a premiar. Algun escriptor... Sí, però estàvem encara amb... Tu eres molt jovenet, amb Valerià i amb en Rafael Balbona. I tu vas presentar-te i vas dir, tu ets en Calleja? I dic, sí. És que jo som Albert que hagi escrit i m'agradaria veure algunes coses teves. I dic, bueno, ja parlarem un dia. Eres primet i jovenet. Bueno, sí, ara soc gordet i menys jovenet. Jo no ho diria abans que acabéssim. En tot cas, no deixar-me la pregunta que ens mou aquest viatge, que és que si el Maresme existeix per tu. El Maresme sí existeix, perquè el mar és mar i el més és Maresme. O sigui, més mar, més Maresme.